intervenir, no? No pot ser. Des d'això un moment ho plantegem. Perfecte. I a veure què decideix la gent, si no n'hi ha com a farem. Moltes gràcies. Molt bé. I vota per quedar-se aquí a fer. Va, pot bé. No, perquè ha estat un any. Tot el baixa que tot res. Visca la llibertat! Sí, sí, no, potser vostès estan en la seva, complint la seva funció i nosaltres, com a dir, en el moment que la cita, i que s'han de quedar els anys. Diputat, que sàpiga vostè que també hi ha Mossos d'Esquadra que donem suport a l'actuació de Guàrdia Urbana. Vostès compleixen la seva obligació? Jo que si podem d'alguna manera, tothom busca el que busca, però intentem no fer mal entre nosaltres, però no té cap sentit. No té cap sentit, però el resultat serà el que serà. No, perquè no. Demanem que el desallotjament sigui de resistència passiva, és a dir, que no n'hi hagin ni enfrontaments, ni aldarulls, ni cap mena de resistència activa. Estic fent amb braços. És a dir, que no convertim un acte pacífic i democràtic en defensa de les llibertats de Catalunya i de la independència de Catalunya en allò que voldrien altres veure, i és que hi hagués disturbis. Bien, desactivamos por primera previsión. Agafa la bandera, home, no t'enfadis, no t'enfadis. Sí, home, espera. Que no ens desallotjaran. Tota. Cosa que trobem que és un greuge respecte als ciutadans que ens han acompanyat en aquesta mobilització, que tenen el mateix dret que nosaltres a manifestar-se a favor de la llei de declaració d'independència, i en qualsevol cas nosaltres ens quedarem a passar la nit aquí al Parc de la Ciutadella a mantenir la concentració, la plantada de 48 hores en suport a la llei de declaració d'independència, i convoquem demà a la ciutadania a acompanyar-nos en aquesta concentració, que continuarà durant tot el dia de demà i fins a la votació de la llei de declaració d'independència el dimecres a la tarda. I fem de nou una crida a Convergència i Unió a posar-se al costat de la ciutadania, al costat dels catalanistes, a votar a favor de la llei de declaració d'independència i a no permetre que el que ha passat avui, que és aquest atac de l'espanyolisme a la llibertat d'expressió i a una concentració pacífica i democràtica, també guanyi el proper dimecres en el ple del Parlament de Catalunya. No.
No, ara no. No, no, perquè tots els materials s'han retirat per part de la policia, per tant no n'hi ha cap mena de material. Però des del moment en el qual a la gent no se li respecta la llibertat de manifestació en un lloc públic en el qual no es produeix cap mena d'aldarull, ni de problema, ni de... i que és pacífica i democràtica, ja que a nosaltres es toleren, entenem que el que no podem fer és deixar una concentració que a la gent no se li permet, deixar-la a nosaltres, per tant, continuarem aquí. La llibertat d'expressió i el dret a la mobilització, això ho prohibia el franquisme. És una victòria de la democràcia que els ciutadans es puguin manifestar amb llibertat, sense destorbar, com no s'està destorbant, a cap altre ciutadà en aquesta mobilització. És més important, passa per davant la llibertat d'expressió, el dret a la manifestació, el dret a poder defensar democràticament el dret a l'autodeterminació, un dret fonamental reconegut per les Nacions Unides, que no una interpretació que es fa d'una ordenança de civisme que al costat dels drets fonamentals no hauria de tenir cap tipus de prevalença. Gracias.